Nosaltres hem encarat aquestes negociacions sempre amb la voluntat de posar propostes sobre la taula que, que desencallin dins del marc d'una proposta de, de màxims no? que estem intentant fer arribant al, al límit de, del que és eh, la legalitat existent, el que podem oferir, eh, però també els, els marcs pressupostaris amb, amb els que ens estem movent. No? Nosaltres no ens rendim, esperem eh, poder arribar a, a aixecar la vaga de demà i continuar negociant el conveni col·lectiu en cap... Eh, en cap moment la nostra voluntat ha sigut una altra que aquesta.